en estudiar el proyecto El Pas del Temps. Hem estudiat les diferents etapes de la història. Des de la prehistòria van pintar en una cartolina amb carbó com si fóren els homes i les dones del paleolític. En la edat antiga hem fet un Tutankamon, un faraó molt important. En l'edat mitjana, l'activitat va ser fer una vidriera amb paper de colors. En l'edat moderna hem estudiat el Cristóbal Colón i hem fet les seues caraveles, la Pinta, la Niña i la Santa Maria. En l'edat contemporània vam fer coets recordant a Neil Armstrong, que va ser el primer home que va pisar la lluna. I com a drac final vam fer la nostra pròpia línia de temps, recordant els fets més importants de la nostra vida.